Hola, molt boines a tothom, noies i nois, bailetes i bailets, marrecs i demés quitxalla. Què tal? Com porteu l'estiu? Estic aquí amb la Tània, amb un diumenge retro. Continuarem amb el superhome bomba. Hola, Tània. Hola, Jordan. Què, anem a fotre-li gasto? Anem molt malament de vides i malament de tot, eh? Jugo jo. Què esperaves? Què esperaves? Bueno, anem a veure com surt la coseta, així que endavant. Aquest és el punt on ho vam deixar l'altre dia, és la pantalla 2-1, després d'haver matat el monstre aquell que era un gordo, com una bomba, no? Era una cosa així. Sí, era com fotia castanyes al terra. Bueno, ataque. Aquí hem d'anar amb cuidado amb uns aquells que porten la tassa perquè poden traspassar els objectes, els molt putes. Ho he descobert sol, eh? Oh, merda, veus? Ja has començat bé. Sí, tio. Que això és una merda. Home, és que es veu xunguillo, això, eh? Vale, aquí he fet feina. A veure... S'ha d'anar pensant molt bé, eh? Pausa... Ui, ui. No sé si pillo algú, no. Aquí puc fer una bona massacre. Ah, se'm... Ole. Ole, l'he pillat, de xorra. He ficat una bomba molt random, molt aleatòriament allí. Però és que tinc merda de flamet, tinc merda de tot. Vale, però ara ja només queda un bitxo i ja tenim cofres aquí. Que bé. Molt bé. Ojo, ojo, Tania. Mira, protecció. A mi se'm va super bé. Jo tinc una mica de ràdio de... Ojo, ojo, Tania. Ui. Jordan. Mira, una bombeta. Em pots disparar més d'una o no? No, ja agafo jo, doncs va. Ja, anem a la sortida, a veure què surt aquí, si surt algo. Vale, bé, bueno, t'han tret una vida, però... què? Que la vida comença a estar... Ai, la vida, el temps comença a estar... Veus a veure que hi ha uns quadrets blancs, a l'esquerra i a la dreta? És el temps que tinc jo i el que tens tu. No sé per què són separats. Hi ha cosetes que encara no domino del joc. Ara, a veure, aquí... Ui, ui. Oh, les bombes de merda. Merda, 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 m'he suïcidat. Bueno, encara estic immune. Oh, quina potra. Quina potra que encara estava immune. Uf. Tio. Sí, sí, no és fàcil, no, el joc? Tio. És que tinc merda de planeta. Es nota que és d'aquells jocs que has d'anar jugant per agafar-li bé el tronquillo i tindre ja la pràctica o les inèrcies de com ficar les bombes i tota la bandanga, saps? Mira. A veure si li pillo. Ah, llàstima. No, no cremeu. Ah, cabron, se m'ha escapat dos vegades el tio. Merda, gilipolles, Tania. Tinc vides, eh? Pots pillar. Doncs ja saps que te les pillaré totes. Bé, bé, aquí he fet... Onda que no he fet feina. El menjar aquest no sé què és. Agafa't allò tu, si vols, va. Així tindràs algun... Tot i que... Això és per passar sobre de les bombes. A veure... Doncs no ho sé. Prova-ho, posa una bomba. No ho provaré, perquè segur que no. Ah, bueno, jo t'estirant i no estic fent feina. I aquí el temps s'acaba, tu. Ah, doncs sí. Sí, sí. Sí, que voy a lo mío. Vale. Ojo, que em picaré una aquí. Vale, ja ho tenim. Aquí deu estar la sortida, no? Perquè, exacte, no hi era. Bé, bé, doncs no anem malament, no anem malament. Jo, mentre te puguis robar vides a tu, tot anirà bé. Bueno, si pots agafar punts, també en faràs tu de vides. Al cap i a la fi són partides. Merda, que inútil. Com ho puc fer, això? Com ho puc fer? Sí, una aquí i prou. Oh, no ha arribat, el forn. Pues... La porta està oberta aquí. És igual. Sí. Hòstia, ara ha sortit allò d'actualitzar el C-Cleaner. No sé si surt... Hòstia! Pues per esquivar l'Omni me morio. Ah, no! Ah, no. Ah, no, que és culo. Vaja, no tenim putes, eh? O sigui, tenim les dues últimes, vale. Hola, merda, merda, el puto Omni aquest és un puta. A més, aguanta més d'un toc, el cabron. Vale, és veritat que mentre no... Ui! Mentre no la tinguem que continuar, els ítems s'aguanten. No, no, no! Oi, tinc bombes diferents ara. Vale. Ah, doncs deu ser l'ítem que has agafat. És que mentre no la continuem... Què, no peta? És temporitzador, li tens que tornar a picar ara. No, no, però ara no, que estàs davant. Torna a clicar. Amb un altre botó.
Vale, veus? Les explotes tu amb temporitzes quan tu vols. A veure si mato les molles aquelles. Hòstia, però l'estic liant molt jo, ara, eh? No entenc això. És, o sigui, tu deixes la bomba amb un botó i amb l'altre la fas explotar. Sí, doncs mira, mira, mira aquella estaga soc, eh? Bueno, hòstia, hòstia, s'ha enredat la cosa aquí, això malament. Home, home, soc un paquet. Bueno, passa res, dona. Hòstia, que malament. No, no, dame a ver els dos. Veus? Jo deixaria d'aventuraria. No, continue. Veus? Hi ha passwords. Si vulgui... 1045. Vull dir, si hi ha passwords és com si hagués continuat infinit. Perquè tu pots carregar la partida des d'aquell punt sempre que vulguis, m'explico. Són infinits els continues, no pateixis. No pateixis, Tània. No, no estem aquí per demostrar que som els cracs del bomber, del superhome bomba. Estem aquí per jugar-lo. Per acabar-lo, no? Per acabar-lo, sí, però bueno... Hòstia! He pillat del catxun. Merda. Sí, no. Evidentment, si ens maten, si ens maten poc, doncs millor, però... Un món cada diumenge el podem fer bé, Tània. No diguis que no, perquè sí que podem. Tu sí. No, els dos. La molla aquesta, a veure si la palma... Ah. Joder, és que no em dóna temps a deixar-la baix, me caguen d'eina. Ara. Ei! Ei! Me cago en ell! Que imbècil! Pues, mando, que... Te lo digo, te lo cuento, sí, a vegades falla. Si ja soc dolenta, però mando... Sí, sí, no t'ho nego pas, està una mica cascadeta ja. Ara ha sigut culpa del mando, també? No, ara ha sigut culpa del bitxo perquè ha tirat amunt. Imbècil. No em pots robar vida. No, bueno, a veure si em surt algun gelat, algun caramel, una merendanga d'aquestes que em doni un munt de punts. Hòstia, va bé, va bé. Com és que el password és diferent? Que raro, no? Deuen haver-hi molts per la mateixa pantalla. Bueno, disculpeu, eh? I si no, no disculpeu. Poseu-nos a parir. Per què ara tu cinc? I tu ara quan agafis m'agafaràs dos, tenim quatre cadascun. Vale. És la que juguem, la robo jo. Per dir-ho d'una manera. Vale, vale, ara ho entenc tot, Claro. No arribo, vaja. Jo necessito una flameta urgentment, eh? Hòstia puta! Tot necessitem quan la continuem. És el que et deia abans, quan la continuem se resetegen els... Mira, 3.200 punts. Es resetegen tots els power-ups. Quan ens maten una vida no, però quan continuem la partida sí, que és lògic. Mira que llesta que sóc. Mira, un foc. Ah. Molesta. A veure... No, sí! Que estic jugant fatal jo també avui. Estic sent la Maren. Vale, ara ja tinc la bomba jo amb temporitzador. Aquesta sí que... Va de conya. Hòstia, és monta, tio. Va molt bé perquè no t'has d'esperar. I per calcular, per matar enemics, té... Agafa què, agafa què. Agafa-la ara. Va, xino-xano, hem passat la pantalla, no? Pues ja està. Maten la continuarem des de la 2-4. Això és el bo. No són molt llargs els mons. Hòstia, m'he equivocat de botó. Merda! Merda! Hem damunt gasto la bomba... Ara sóc jo el que està aquí molt verd. No! Sí! Tranqui, jo duro poc, no pateixis. Bueno, però no, tu de moment intenta. Home, sempre ho faig això, eh? Ah, ja. Home, jo l'altre dia em vaig deixar matar, però és que clar, era la primera pantalla. Paga la pena. Ojo els ulls aquells. Misteriosos. Ah, tens dos bombes, pots fer-les anar. Tant aquí, tant... Tant encerrao! És fàcil, eh, el Bomberman? Bueno,
No, però perquè veus que jo també palmo igual que tu, que no... Perquè et robo les vides. No, només per això. Joder, que m'he equivocat... Mira, ara mateix m'he equivocat de botó. Va. Ole. Hòstia, a més és que aquests passadissos són modets, els d'aquesta pantalla. Hi ha molts llocs que et quedes atrapat. Oh, xaleco. Oh, la nova, tio. Oh, oh, per què arrisco tant? Hòstia. Com es maten les merdes aquestes? Quan, ara, quan estan així en aquesta forma. Ah, pues... No, a dir-te, espera que piro d'aquí perquè... Hola, quin imbècil, l'he fotut just a la porta. Soc molt llesta. Oh, un ítem que no sé què és. M'han donat un ítem que no sé què és. Empenya les bombes no és. Ojo, ojo. Ai. Bé, bé, allí n'hem pillat, l'hem fet pillar. Bé, veus, ara millor. Intento millor que jo. Ah, també. 2-5, que eren 2-8, no, normalment, per al monstre? Uala, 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 què és això, què és això? I les monedes aquestes traspassen a tot arreu. Joder, jo... Són coses que immunes. Que ara no sé, sí, jo també. Hola. Per el mateix, per l'imat, si no estaria mort ja 2 o 3 vegades. No, que filla de puta! Que són molt putes, eh? Que filla de puta! Bueno, almenys el que dèiem, els ítems encara es conserven. Tio! Bona jugada. Bona jugada he fet aquí. Doble bomba, perfecta. Ja, carrega't amb tu ja el que queda. Ojo, a veure si surt algo. Vinga, molt bé, aquesta l'hem fet de conya. Perfecte. Veus? Perfecte. És que és el que et deia abans, és aquests jocs que si portes molts dies jugant, adoptes les mecàniques que... I es fa més fàcil, saps ficar les bombes d'una manera més intel·ligent. I bueno, i conèixer les pantalles i el moviment dels enemics això també... Això què és? Ah, pots xutar-la. També és bastant clau. Es pot xutar ara, pues? Era un peu amb una bomba, sembla. Jo he agafat algo fa rato que no sé què és. No he notat res, estic tocant botons però no... A veure com ho puc fer. Ui, estàs tu per aquí, millor la poso aquí. Hòstia, m'he tancat, me cago en... Això també és molt típic. Però m'he tancat perquè he fet un gest amb el joystick raro, saps? Realment, perquè jo... He volgut fer com una diagonal per pujar cap a dalt i el nino se m'ha colat cap allí dintre i ja no he pogut sortir. Bueno, clar, evidentment que no he pogut sortir. A veure, una aquí i una altra aquí. El que dèiem, però per almenys conservo els ítems. Bé, que he fet feinen. Molt bé. Oh, els guants, agafa'ls. Ah, per què si vols? Jo? I per què serveix? No en tinc ni idea. Merda, puta, hòstia. No podia fer fer... Hòstia, tens unes bombes que flipes de flama, tu, eh? Tinc flama i 3 bombes. Jo no tinc res. Clar, per això et deia que agafessis tu els guants, però bueno. Ai! Que tu dures més que jo. Bueno, abans no ha sigut pas així. Joder, que cabron, com s'escapa, eh? Bueno, hem de tancar entre els dos. Ara, cuida... Du. Bueno, ja ho tenim. Oh! Tanya! 18.000 punts, jo sé, és una merda, xaval. Bueno, però... Però res. Hòstia, aquí surten i marxen.
que no puc passar. Vale, no, no, o sigui, no pots passar ni quan no es veuen. Merda! Bueno, encara sóc immune. Ah! Ah, l'he tornat a agafar. Ah, no, se les menja. Es menja les bombes, el fill de puta blau. O sigui, has de deixar-li que li piqui la ona expansiva sí o sí. Mare, m'acabo de suïcidar. Puta merda. Mira, aquí tens una bomba més. Sí, però aquí va arribar. Hòstia. No sé ni com estic viu. És xungo, eh? Jo no entenc res. Mira. Patinet! Ai. Tenia que te'n vas de... Joder, que fills de puta el menjabombes aquests, tio. Són uns... Quina por! Oh, merda, Jordan, no hi és. Ah, no sé, home, això. Jordan, que difícil, sense tu és molt difícil. Els dels bitxos blaus has de... Ja, ho he vist, ja. Por lo pronto intentem aixecar totes les boles vermelles perquè no et molestin. Perquè, clar, és que no es veuen. Mira, aquest l'has pillat de guai. Pots deixar dos bombes, pensa-hi. Molt bé, mira, un ja l'has mort, perfecte. Tania. Podries haver pujat cap a allà? Oh, per què no estreso tant, tio? Passa res, nois, i noies, i bailets, i bailetes. Va, fa estar calor, eh? Sóc nerviosa. Va, hem d'aconseguir arribar al monstre i passar-lo, vinga. Estarà 10 hores, aquí. No, dona. Olé, aquí m'ha sortit bé la jugada. Aquí no. Ara sembla que anem bastant bé. Bueno. Ojo. No ho he vist, està mirant les blaves, tio. Merda. Olé. Catala. Que era immune. Els patins, pilla-te'ls, jo ja me'ls he pillat abans. Va bastant bé, eh? Ui, és que no anar més ràpid. Mira, ole, hem fet... Ole, feinada. Perfecte. Llàstima. Bé, però seguim. Fill de puta. Ah, se la menja, que cap. Bueno. A veure si li peta. Ole. Ole. Bé, se la menja. Cabron, de seguida cada allò baixa per ella. Oh, que cabron. Però, o sigui, si deixes una bomba i veuen que has deixat una bomba, van a per ella i se la mengen, saps el que vull dir, si estàs molt a prop? No, Tania, no. Ole, has tingut sort. No. Vale, l'he fet pillar. Oh? Bé, aquell li ha fet... Ih, pena. Hòstia, però no sóc subnormal ni res. Quan ja no queda res, me cago en la puta, em suïcido, saps? Que és molt difícil, aquest... Home, però això ha sigut una mort hipertonta, o sigui, de ruc total. Ojo, Tania. Vale, l'he tocat. Vale, ja mor. Ah, li ha donat temps. Hem de fer això, atreure-la amb una bomba per un cantó. Ja, però és que es m'ha... T'has posat molt... Més lluny, vale. Tens que atreure-la de tu i jo... Aquí. No, tira-hi una altra. Ui, me la menjaré la meva. Ah, com me mataré això. Vale, no arriba. Toma. Olé. Aquesta se la menja, però aquesta jo crec que no arriba. Toma. Olé. Vale, és qüestió de calcular una mica. Molt bé. Vinga, va. Merdes blaves asqueroses, tio. Va, jo crec que anem prou bé de temps. Oh, t'he guanyat els punts. Mira, el monstre. Molt bé, Tania. L'Attacker. Música emocionant. Oh, és el pallasso de McDonald's. Pallasito chungo. Aquests que fan por. Hòstia, que tira rayos de color blau. Vale, perquè sóc immune. Oh, quina merda. Vale, doncs aquest és fumadillo, eh. No podem fer servir el truco de l'emulador? No, però si li hem fotut un munt d'hòsties, ja, anem bé.
perfecte, perfecte. Estic flipant, no m'ha tocat cap merda. Ah, els dos a l'hora. Tio. Els dos a l'hora que agafes. Tio, que asco. Només quedo jo, hòstia, a veure si li queda poc. Mira, li quedava... Ah, vale, pensava que ja estava mort. Està mig plorant ja. Pobret, pallasso triste. Merda, uf. Hòstia, tio, quantes bombes són? Si li hem fotut una mà de bombes que flipes. Ole tu, xurda. Sí, ole jo, però no mora. Home, caguem d'eina. Hòstia, quantes bombes s'ha de fotre? Va. Vinga, va, Tània, que ho tenim, ho tenim. Yes. Vinga. Hòstia, ens hem de fer la doceta una altra vegada. Oh, Déu. Clar, clar, com l'altre és el monstre, hòstia, doncs pues aquesta no és que sigui fàcil, no? Que va ser la puta porta aquí. Mira, ja tinc dues bombes, guai. Ah, però els bitxos blocs no poden atrevessar les vermelles. Si us hem de matar abans de patar tot. Ai, que cabron, aquell de l'olla l'ha esquivat una bomba que havia ficat aquí a l'últim segon. Hòstia! Què em passa avui? No, quasi que em salvo, però... Hola, ja, sí. Fatal. Patinete, patinete... Vale. No, Tania. Vale, aquí he fet feina. Ui, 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 no l'he vist. Uf. Menos, mal, menos, merda, la meva és merda. Menos mal que era d'una expansiva ole curta. Ole tu, Jordan, ole tu. Ara, ole jo. Ole jo, ole jo. Quin imbècil. No! Estàs immune, estàs immune, tranc. Tu mando. Vols que el canviem, el mando, després? No és igual, que llavors ja no tens excusa per jugar malament. Bona aquesta. A veure si el podem... Aquí, aquesta se la menja. Vale, i era l'últim toque ja. És que a més són més d'un toque, saps? Més d'un cop, aquesta gent. A veure, el de l'olla barrejada. I l'entrepà, vale, vinga, som-hi, ja està. Poques, ja, però fatal. Poques vides, però bueno, si no ens havia tocat gairebé, tio. Va, va. Pallasso muerto. Pallasso. Però, estic flipant, les contaré, perquè són moltes, les bombes que se li han de fotre. Vale, aquí li he pogut fotre 3. Tu 2 i... o sigui, jo 2 i tu 1. Sí, no. Ara aquesta no, però o sigui 5. Aquesta 6, saps? Oh, merda! És que... és molt fumut. De puta! Més dispara quan li exploten, o sigui, és quan li fa mal, és quan dispara. Ah. Em fas plorar, tio. Joder, li hem molt matar. Amb uns rayos de color azul. Uns hadoukens. Merda, ja ho he vist, aquí m'ha corregut. Realment no és difícil, és agafar la pauta, el que té és molt d'aguante. Bueno, quedarà un capítol i una mica llarg, no diem que no. Però, ja, però entretingut. Entretingut. No és culpa de ningú, això, home. Això va com va, ja està. Ara tinc el puto bitxo blau aquí, aquest que puja. Ah! Ole, ole, jo aquí he fet feina i mira, m'han donat bomba, perfecte. Però... no! Vale, he matat un altre bitxo blau d'aquells cabrons. M'he equivocat aquí. Uau, m'he tancat jo sola, tio. Jordan, ho sento, és fatal ara mateix. No passa res. És un clàssic, lo de tancar. No, i a mi, no sé què també m'està passant avui. M'ha suïcido contra els enemics. Ui, perquè estic immune, que si no, ja n'hauríem perdut un altre. Fatal, tio, fatal. Fatal. Bueno, és el que et deia, aquí no estem per demostrar res, sinó per passar el rato. I que la gent conegui el joc, i que vegi lo puta que és. Vale, vale.
però pica l'estar, noia. Ai, que em pensava que ja no n'hi havia més. Sí, home, sí. Perdó, per què? No, però tu per mi. Ole, que sóc impune. Però no tornis cap a ells. Que inútil, tio. Però bé, se l'ha menjat, se l'ha menjat. Hola, Tània. Avui, sento, no tinc el dia gens. Sí, no, jo tampoc, eh? Compartim un dia una mica fumudillo. Menja-te-la, menja-te-la. Ah, menja-te-la, però en l'altre sentit, cony. Estic per deixar-me... Sí, me mato. Perquè, total, jo arribar-me sol amb una vida no m'interessa. Si veiem cada allò, doncs tallem aquí el pròxim capítol i el comencem allà, que tampoc. Quants minuts podem portar de gravació? A veure, ho miraré. No sé si... Si t'ho diu en algun lloc, no ho sé mirar ara mateix. Ah sí, mira, 25 minuts amb 53. Fem un últim intent i el que jo et deia. Aviam, disculpeu. Doncs això, fem un últim intent i si no, doncs ho deixem aquí, però si no ja comencem des d'aquí. Sí, perquè no, tampoc no, no es planta que els vídeos siguin de 40 minuts. I ja l'assajarem la pantalla o el que faci falta. Clar, no, hem d'estar aquí 10 anys, estem 10 anys. Ai. Bé, he matat el... Mira, allà hi ha uns patins, jo ja els he agafat. Oh, quina puta gata. Vale, vale, fet feina aquí. Ojo, ojo, Tania. Vale. Si la bomba, el bitxo blau, me sembla que no va per tu, eh? Passa de tu, només va per les bombes. O sigui, jo he tingut bitxos blaus d'aquests al costat i no han vingut a per mu. A per mu. Bé, Tània, feina. Sí, sí, és lo vital, és anar carregant-se primer les d'allò vermelles aquestes que apareixen i desapareixen. I després ja a fer pillar amb els bitxejos. Ui, aquí quasi faig doble canyón, doble diversió. Bombeta! Ja. Merda, he fet sortir un bitxejo. Bé, se la menja. Ui, va. Molt bé, Tània. Olé, ja està, ja ho tenim, Tània. Aquest que va, aquest el massacre. Oh, gilipoll! Oh, hòstia santa. Vinga, ja està, anem. Per què la diada sempre a l'últim moment? Sempre igual. Ah, mira, no calia que entressis. Vale, a veure si ara ho podem fer i queda el capítol rodó. I si no, doncs quedarà... Mig tall, rodó. Jo puc ficar les bombes. No. Jo vaig ficant i tu això, vigila, exacte, ficar-te en un angle que sigui més fàcil d'esquivar. Uf, jo he tingut una potra també ara aquí que no veiguis. Quan més lluny de la cara, més fàcil és. Ja. Ui. Sóc una cagada, no m'acorto, tio. Bueno, ja fas bé, perquè a més te queda només una vida. Merda, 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 merda. M'ha tirat a sobre. Ara me mataré jo amb les meves... Ara va més ràpid, no? No! Merda! Soc mort, Tània, tot en tus manos. No! Per què això? Ajuda't per dalt i a l'esquerra, ara. Per dalt i a l'esquerra, saco. Exacte, deixa una bombeta i pira. Perfecto, més o menys més fent... Iiii, te va tirar molt, t'ho juro! Merda, mando, tio! Oh!
Bueno, pues sí, ho deixarem aquí. No! No? Vinga, va, un últim intent. Vinga, va, vinga, Sofia, la tanqui! Merda pantalla aquesta. Aquesta, aquesta és la que dona pel sac. Tu, ja et dic, les... Mira! Merda... Tens immunitat, ara. I pensa que els bitxos aquells blaus només venen a per tu si tu tombes, si no... Veus? A mi ara em sembla que no em mataran. Veus? Ha passat el meu cul. Te detecta... Ah, doncs no, doncs maco millor. Bueno, mira, ens hem sortit de dubtes. Joder, doncs que cabrons. Tio, ja no... Que m'han deixat aquí amb aquests dos fills de puta i no puc fer res. Merda! Ui, que l'ha vuelto off. Deixa't matar, deixa't matar. No, sí, no! Sí, que tinguines ja, jo tinc l'última. Paquet! Però si és que... Si aquest, quan veguis el vídeo ja veuràs l'encerrona que m'han fet aquests dos bitxos blaus. Oh, no hi ha vingut manera, tu. Ei, molt bé. Què, esteu disfrutant avui, bailetes i bailets? Hosti, sí que tens bombes. Però deixa't... Ah, bueno, que encara estàs immortal. Va, va, que si no s'allarga molt el vídeo. Vale, ja està. Un, aquest ara sí, l'últim intent, Tània. Però ara ha sigut culpa teva, eh? Sí, ara, culpa meva i dels bitxos blaus, dels collons. Són molt dolents, tio. No, no, ja ho veuràs el que m'han... És que no... Ah, ja, que a vegades és random, canvia. Joder, si canvia, a mi també m'han... Joder, doncs clar, ara, per exemple, a mi m'han sortit un inici molt més assequible. Estan tots a baix, els que han vist dolents els tenen tots a baix. Hola, imbècil, imbècil. Estalla, bé, bé, bé. Va, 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 que aquests els... Ah, se la mengen. Me cago en la... Va, va, que no els hi doni temps. Ah, si els hi dona temps, menjar-se. Ara, ara he fet feina. Aquests dos ja els tinc, quasi, pràcticament. Ah! Tinc que esperar que baixin més. No, no, vale, un ja està mort. Vale, va, molt més fàcil, arribarem totes les vides, com qui diu. No passen del teu cul, eh? No, no, ja, ja t'ho he dit abans. Ara no sé què és el que vaig fatal, eh? Ah, no m'he fixat, hòstia, doncs a mi m'ha sortit de conya. Què fem? Bueno, però tinc totes, tu em pots agafar les vides. Que la putada és arribar amb una i zero, això és una putada. Dos i zero encara. Això ho calculem bé, això. Hòstia, que ve per mi. Bé, bé, Tània. Oh, doble bomba. Ojo, ojo. Uf. Però quan dius que no són dos toques? Em sembla que són tres. Sí, sí, que són fumuts els putos bitxos blaus, collons blaus. Patineta, que ve de conya. Ai, quasi li faig caure la trampa. Ai, perquè tenies un foc... Que m'ha matat el temps. No t'ho perdis. Com que el temps? Sí, tots tenim un... aquests quadrats blancs que es van gastant. Perquè jo en tinc... Ah, perquè a mi m'ha... Perquè quan te maten se reinicia, clar. Joder, és que si no és una cosa és l'altra. Al final ja, hem arribat... Va, Jordan, al final hem arribat... Vaya, sóc aquest de merda, tio. Hòstia, vaja, a més mai millor ben dit. Hem arribat amb una i zero, que és el que jo no volia. Merda, pa. Vale, m'he quedat entancat. Menys mal que sóc immunin. Pren-me una vida. Ui, per mirar-te tu quasi em menjo la bola. Perquè me saca allí... Merda, merda, merda. No hi ha manera, tu. Me cago en l'om. Què, prou? Sí, prou. Prou perquè dura molt.
Molt malament. No, és que no és fàcil, eh? Aguanta molts. No sabia quants toques deu aguantar. Jo estic segur que hem estat a punt en algun moment, segur, perquè li hi ha hagut un moment o dos que li hem fotut un munt de gardeles. Merda pallasso. Bueno, merda pallasso serà el següent capítol de Diumenges Retro amb la Tània, en la que intentarem massacrar el pallasso i arribar-nos al següent boss de la... Intentarem, no. Bueno, sí, ho aconseguirem. Sí, si cal ja farem assajos. Potser necessitarem 50 capítols, però aconseguirem. Estaria bé, seria la sèrie més llarga de YouTube. Bueno, espero que us hagi agradat i, com sempre, like i subscriu i tot això que es diu. Apa. Adéu.